concert de 28 de juny a mitjorn, el feim aquí no a una altra banda, pues, perquè l'espai és perfecte, la gent de mitjorn, a falta d'una mica més d'un mes, a dia d'avui, ja la comença a veure molt volcada amb açò. Novetats de cara al concert, en tenim, mos estimam més no desvelar-les, evidentment, perquè si no seria... Sí, una altra cosa, quan era jove fa karate, te puc matar en 2 moviments, si no toques molt els ous. Són cinturón negre de karate, Ciutadella anaves? Som molt futboleros, sí, som molt futboleros. I som del Barça, molt del Barça, una cosa quasi malaltissa.